Explica'm un conte. Una casa a la mida, de Peter Horacek. Un matí el ratolinet es va despertar i quan va sortir del seu cau va veure que a l'entrada hi havia una poma gran, vermella, bona, boníssima, i va decidir que volia menjar-se-la a dins de casa. Va intentar entrar aquella poma a dins de la seva casa, però no hi havia manera. Així que va pensar, bé, hauré de buscar una casa on pugui entrar la meva poma i podem estar la poma i jo. Així que va començar a caminar i caminar buscant un lloc on viure amb la seva poma. I camina que caminaràs. Li va entrar gana i va fer nyam, nyam, 2 mossegades a la poma. I justament estaven passant-se la segona mossegada quan va veure el forat d'un cau. I el ratolí va fer sí! Aquí sí! La poma i jo sí! Podrem viure aquí! Que sí! Va apropar-se al forat del cau, va mirar per allà i va veure que allà dintre hi vivia un talp. I li va dir, ai, senyor talp, que podria entrar a viure aquí amb vostè? És que tinc una poma gran, vermella, bona, boníssima. Miri, senyor ratolí, és que no hi ha espai aquí, saps? Perquè jo aquí tinc molts llibres, llegeixo molt i no hi ha espai amb tants llibres que tinc per fer la teva poma. Així que el ratolí va haver de seguir buscant. I camina, que caminaràs. Li va entrar gana. I aleshores, nyam, nyam, va fer 2 mossegades a la poma. I justament estava traient-se un trosset de poma que tenia entre les dents quan va veure davant seu un forat d'un cau gran, grandíssim. I el ratolí va fer sí! Aquí sí, que sí. La poma i jo sí que entrarem aquí. Va apropar-se en el forat del cau, va mirar dintre i va veure que allà dintre hi vivia un conill. I li va dir, ai, conill, és que, mira, estava buscant un lloc on viure amb la meva poma gran, vermella, bona, boníssima. I he pensat, no, que podria viure aquí amb tu. Ai, noi, em sap molt de greu, però jo aquí, mira, tinc moltes cols i no hi caps tu i la teva poma vermella. Així que el ratolí va haver de seguir caminant. I va caminar. I camina que caminaràs, li va entrar gana. I aleshores va fer nyam, nyam, 2 mossegades a la poma. I en aquell moment que estava empassant-se el segon tros, va veure davant seu un forat d'un cau enorme, gegantesc. I el ratolí va fer sí! Que sí! Aquí la poma i jo que sí! Aquí la poma i jo seré. Va apropar-se al forat del cau, va mirar dintre i va veure que allà dintre hi vivia un teixó. Ai, teixó! Escolti, miri, és que jo estic buscant un lloc, no?, on viure amb la meva poma vermella, gran, bona, boníssima. I he pensat que podria viure aquí amb vostè, no? Ai, em sap molt de greu, noi, però és que jo dormo molt i tinc molts coixins per tot arreu. I quan m'adormo, doncs ronco, saps? El ratolí va marxar i va seguir buscant aquesta casa. I va començar a caminar. I camina que caminaràs. Li va entrar gana. I aleshores, doncs va fer 2 mossegades a la poma. Nyam! Nyam!
I en aquell moment, en aquell moment que estava fent-se un rot després de menjar-se la poma, va veure un forat, una entrada gran, grandíssima d'una cova, i el ratolí va començar a fer por fin, aquí yo, la poma va apropar-se a la cova i quan va entrar a dintre per aquella porta tan gran va aparèixer un ós gran, pelut, i li va dir: tu vols viure aquí amb la teva poma? En aquell moment, el ratolí, mort de por, li va dir: i va començar a córrer, i va córrer, i va córrer tant que es va fer de nit, i va córrer tant que va arribar a un lloc on hi havia un cau petit, i quan va arribar allà li havia entrat gana, i nyam, va mossegar la poma i va menjar-se aquells trossos de poma, va entrar dintre de casa seva, es va posar a dins del seu llit i al costat i va deixar el cor de la poma. El ratolí es va posar a dormir i aquella nit va somiar amb pomes grans, vermelles, bones, boníssimes. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.